Hola, molt bona vesprada. Com va la setmana? Esperem que bé. Nosaltres saludem avui des del jardí de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós. Anem a centrar l'entrevista d'avui, al des de Magazine a Telesafor, al voltant de la música. Anem a parlar d'un jove d'ací de València que està actualment afincat a la ciutat de Madrid perquè vol treballar de valent per obrir-se portes en este món de la música. Ell és Iván Zayas. Anem a conèixer-lo ahí com a persona. Anem a conèixer la seva trajectòria i també anem a conèixer la seva música, el seu treball musical, però un abans. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a cada día con la luz de la mañana, cuando me levanto siempre el sol refleja en mi ventana. Ya no sé si vestir bien, ya no sé si vestir mal. Haga lo que haga, la gente siempre me juzgará. Ven, desmelénate, tú provócame, ponte un tacón, mírate al espejo. Ven, ven, desmelénate, tú provócame, ponte un tacón, mírate al espejo. Ja estem preparats. Acabem d'escoltar la peça Sal conmigo a rumbear, que és un dels singles que està inclòs en aquest últim treball d'Iván Zayas, Te deseo. Iván, què tal, com estàs? La veritat que estic molt content de tornar a Gandia, no? Perquè molta gent se pensa que jo soc de Gandia i no, jo soc d'Alzira. Però tens una relació estreta en Gandia, veritat? Sí, perquè bueno, jo vaig començar a estudiar així turisme en la Universitat de Gandia, el que passa que després pues, el món me va dir, Iván, vine-te'n pa' a Madrid per estudiar comunicació audiovisual i jo estic vivint allí a Madrid, però ara he aprofitat un poquet per a donar promoció del meu tercer disc que es titula Te deseo, així en Gandia. I també tota la relació que jo tinc en Gandia, sobretot en la Safor, perquè jo sempre estic boixat en la platja Tavernes, que des d'ací vull saludar a tota la gent que me coneix de la platja Tavernes, i per això estic ací en Gandia. Bueno, Iván, Te deseo, és el teu últim treball. Què es proposes en Te deseo? Pues la veritat que és un títol, com molta gent diu, molt suggerent, no? Jo crec que Te deseo és un títol que jo vull convidar a tota la gent, que segur que ací en Telesafor posareu el videoclip Te deseo, perquè ja han vist el de Sal conmigo a rumbear. Pues és un disc, és el meu tercer disc, és autoproduït per mi, financiat per mi. La majoria de les cançons són també produïdes meues, lletra i música, i la veritat que estic molt content. Jo vull convidar a tota la gent que veig el meu videoclip o en Telesafor o en www.ivanzayas.com, i té moltes cançons, té Te deseo, Sal conmigo a rumbear, també té Porque te quiero, que és una cançó de les meues amigues Alazán, que són família Azúcar Moreno i Los Chunguitos, que ja ha fet una versió d'elles, també ha fet una versió de Tino Casal, Embrujada. També n'hi ha altres títols com Un pasito más, Dalí rompe, dels meus anteriors treballs. I la veritat que en la meva pàgina web ho podeu trobar. Iván, has dit una cosa que jo crec que és molt arriscada i molt valenta en el món de la música, que és, estem parlant d'un treball autofinançat, autoproduït, per tu, vamos. Jo me lo guiso, jo me lo como, i això és molt arriscat i de ser valents en el món de la música. Jo crec que massa, jo crec que n'hi ha que tindre dos bons per a fer tot això, perquè realment el món de l'espectacle i el món de la música és molt arriesgat, la gent no sap el que costa, és una vida de perros, com moltes vegades diuen, és molt bonic, però la veritat que és molt arriesgat. La gent només valora quan un famós o un artista està allà dalt, però quan estem començant, realment és molt dur. Jo m'he recorregut tota Espanya, totes les televisions locals, i la veritat que això a mi m'està donant una experiència i una maduresa que després és trallada en els meus discs, i això és el que vull que la gent vegi i escolti. Tu acabes de dir, en aquest disc has tingut el detall com a agraïment de tots aquells mitjans de comunicació que han estat donant-te suport o fent-se ressò del teu treball musical, i ahí estem nosaltres, esta casa està també ahí. Eres una persona agraïda? Molt agraïda. Jo crec que la bondat, el ser una persona agraïda, sempre la gent després, a la llarga, encara que siga a la llarga, la gent sempre t'ho agraeix. Entonces, jo mitjans de comunicació, perquè jo vull dir que jo mai en la vida he pagat ningú duro per a eixir en una ràdio o una televisió.
cosa que jo tinc altres companyes que no ho critiquen, però sí que és de veres que en moltes televisions i en moltes ràdios per exigir en programes paguen, jo mai he pagat. Entonces jo crec que això és perquè realment valoren el que jo estic fent, no? I això és una lluita constant. Jo, per exemple, arribo a ma casa en Nadals o en Setmana Santa i jo, en més d'estar en ma casa, en el sofà, en la meva família, moltes vegades me'n vaig a televisions i a ràdios perquè tu tens que continuar treballant. Jo estic vivint de Madrid, jo ara soc monitor de gimnàs, estic treballant d'això en molta honra, però a mi el que m'agrada és el món de la televisió i el món de la cançó. I això és sense una lluita constant. Sense parar. Sense parar. Parlem de Te Deseo, que és este últim treball teu, Ivan. Te Deseo, Sal Conmigo a Rumbear, Gol a Ritmo de Polka, Dali Rompe, Un Pasito Más, Niñita Caprichosa... Un total de 12 treballs, 12 singles. El estil musical... què es podries dir del teu estil musical? Mira, jo vaig començar més fent que molta gent me coneix de Gandia, més una cançó d'estiu, era més xiquet, tenia 18 o 19 anys, ara ja tinc 10 anys més, ha passat molts anys, vas madurant, pues el meu estil sempre és música de ball, música per alegrar la gent, pop llatí, jo faig un estil molt latino, molt Ricky Martin, molt Chayanne, molt David Civera. Este és el meu estil, no una mescla, però després en el so dius, ostres, este és Ivan Zayas. Jo la sort que tinc que quan tu me veus o tant físicament o cantant, no me pareix ni t'encasillen ni te diuen, ostres, eres com David Bisbal, eres com Bustamante. No, jo crec que lo important és que un artista tingui el seu segell i apostar per ell, no? Que és el que jo, que és el que jo estic fent. Que la gent arribi a identificar des de la diferència que identifiqui, això jo crec que és el que busca, no? Qualsevol artista i sobretot cantant. Això és. Això és, sí. Parlem un poc del treball de producció, de composició, sí, d'escriure les lletres. En el teu cas, tens algun moment del dia, algun espai concret? Perquè diuen que l'inspiració arriba treballant. Sí, com és el mètode de treball d'Ivan Zayas? Pues mira, jo moltes vegades jo estic per la platja o estic, per exemple, pujat en un tren o vaig caminant i agarro el mòbil i me grave. Jo m'inspire pues, d'això, no? de les coses de les coses quotidianes, o igual, ara, per exemple, estic així i estic ja pensant una lletra i després ho grave en el mòbil. Jo soc aixina. O igual estic en casa, en la meva gossa, per exemple. Coses de la vida reals, no? Això és el que un compositor es nutri i fa les lletres i les seues cançons. Tu has dit que ja són uns quants anys en el món de la música. En concret, quants? Pues a veure, jo tinc ja 28 anys, encara que no parega, i vaig començar jo en el món de la música als 8 anys. Jo me vaig presentar als típics concursos de B.O.B. o de Teresa Raval, el concurs per als xiquets, i poquet a poquet pues, me vaig anar... volia ser cantant, no? Fins a avui, que jo estic presentant ara, si en té les a fora, el meu tercer disc, autofinanciat, com tu has dit, Te Deseo. I jo abans de cantar, jo feia teatre. Jo als 4 anys, perquè jo... Con ya se parle molt, ja ho estàs fet. Això s'agraeix a l'hora de fer una entrevista. Jo també a voltes he entrevistat i quan tu preguntes i dius, com estàs? I et diuen, bien. Dius, ostres, és que no tinc tall, no? A mi me tindreu que tallar. Pues això, jo vaig començar en el primer en el teatre. Després vaig ballar danses valencianes, que jo crec que també en Espanya, en la nostra terra, no n'hi ha sevillanes, que sinó també n'hi ha coses tradicionals de la nostra terra que n'hi ha que defendre, perquè jo soc molt valencià i molt espanyol, ho tinc que dir. I poquet a poquet vaig anant arribant al món de la música, fins que ja vas dir, en l'any 2013, que en aquest disc està, en el disc de Te Deseo, està la cançó que es titula Un Pasito Más. En aquesta cançó jo vaig decidir donar un pas davant i compondre les meves cançons. I ara ja totes d'aquest any són meves. No m'agrada que me componga ningú les cançons. Això és que les coses estan molt clares per a fer tot el que fas. És que saps el que vols i el marques aquest objectiu, aquesta meta, i tens les coses molt clares. Jo tinc la sort de que sóc una persona molt segura, però això a la gent li dona por. Això a la gent, perquè avui en dia vivim en una societat que la gent té por a les coses i no és segura. Jo tinc la sort de que sí sóc segur i moltes vegades la gent això no ho veu bé. Diu, ui este, per on va tirar? Però estàs satisfet en l'evolució, en el creixement personal i musical que has tingut tot al voltant de la música? O encara resta molt per anar avançant? Jo estic molt content perquè jo cada any me va superant i jo ho veig i la gent que està prop de mi ho veu i ho nota i me diuen, Ivan, és que cada any te creces més, cada any ho fas millor, cada any... Clar, però jo darrere també tinc uns assajos, vaig a classes de cant,
Un artista naix, però també se té que formar. No perquè tingues un talent significa me quede en casa i... No. Tens que continuar i tens que continuar. La formació és el més important per a un artista, per a un cantant, per a un escultor, per a un pintor, perquè la vida va evolucionant, no? Com les xarxes socials o l'internet, sempre la vida va evolucionant. I si tu no evoluciones, fas aquesta evolució en la vida, al final te quedes estancat. Tu has dit abans que tens un treball, no t'ha res a veure la música, clar, i pel que acabes de comentar de formar-se, d'anar avançant, d'on estaven les hores? Pues sincerament és molt bona pregunta, però jo continuo treballant pues, per les nits, per els matins. Mira, jo el meu horari de treball és de 1 a 9 en Madrid, però jo pues, per el matí o per la nit continuo treballant. Per tant, això vol dir que és la teva passió, la música. La música i el món de l'espectacle. Bueno, si et sembla, hem vist abans, per a començar, el videoclip de Sal, bueno, part del videoclip Sal conmigo a rumbear, però anem a disfrutar-ho tot, sense, del videoclip de Sal conmigo a rumbear, de Iván Zayas. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Me despierto cada día con la luz de la mañana. Cuando me levanto siempre el sol refleja en mi ventana. Ya no sé si vestir bien, ya no sé si vestir mal. Haga lo que haga, la gente siempre me juzgará. Ven, desmelénate, tú provócame. Ponte un tacón, mírate al espejo. Ven, ven, desmelénate, tú provócame. Ponte un tacón, mírate al espejo. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que yo te enseño a rapear. Iván Zayas, puto fru, Valencia, España. Esta bomba va a estallar, el doble que la cazalla. Sal conmigo a rumbear. Sé tú el que me acompaña, yo te enseño a disfrutar. ¿Qué más da? Si este tema va a pegar, me acercan a las batallas. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Alucino con la gente que te mira tan extraña. Cuando yo pretendo sonreírles siempre en las mañanas. No sé si quedarme aquí, no sé si quedarme allá. Y un viaje contigo por las nubes que después se irán. Ven, desmelénate, tú provócame. Ponte un tacón, mírate al espejo. Ven, ven, desmelénate, tú provócame. Ponte un tacón, mírate al espejo. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Sal conmigo a rumbear, que te quiero de verdad. Cada día mucho más, que yo no estoy tan mal. Sal conmigo a rumbear, que me quieres de verdad. Dímelo, dímelo, que tú estás fatal. Seguim així, en el Jardí de la Casa de Cultura, Marquès de González de Quirós de Gandia, amb bona companyia, amb la companyia d'Ivan Zayas i la seva música. Ivan, acabem de veure el videoclip de Sal conmigo a rumbear. La veritat és que
alegría y dona ritme, ¿no? Es el que buscabas. Sí, la verdad que Sal conmigo a rumbear es el meu segon single que le estoy promocionando ahora. Y la verdad que estoy muy contento porque me la fez Rocco Producciones, he tenido la sort de contar en ballarins, toda la gente que colabora a mí a coste cero, vull dir, yo tiré de amics, de familiars, de gente que va a colaborar en mí, y la verdad que muy contento. El videoclip se va a grabar en Madrid, allí en un skate de Madrid, en un pont, en graffiti, la verdad que está muy bien, me va a pasar muy bien. Tú ya has hecho referencia a toda la colla de amigos y amigas que te acompañan en el videoclip, y anaba a preguntarte precisamente por esa participación de esa gente. Supongo que muy satisfecho de la buena gente, de los buenos amigos que el trobes en el teu camino, en la vida. Però estem parlant del món de la música, que sabem que no tot el món és transparent. Hi ha gent que té uns interessos particulars molt dubtosos. Alguna que altra decepció t'has endut en la teva trajectòria? A veure, decepció, pues, per exemple, vaig anar a navegar una gala benèfica en Barcelona, vaig anar totalment gratis, con tots els artistes, però jo vaig veure com un artista de nom d'este país vaig sobre, li donaven 500 o 600 euros. O sigui, vull dir, jo tinc moltes coses d'estes que contar, però bueno, al final tu vas a cantar a ese puesto, tens que tirar endavant, tens que treure el teu show i ja està. Per supos que n'hi ha decepcions, però jo crec que la persona es complementa de lo roïn, no? I de lo bo. I d'això l'artista sempre se té que nàixer i té que aprendre d'aquestes coses. És la millor manera de no fer cas als obstacles i anar al teu ritme. Tu tens 28 anys, ho hem comentat abans, jo no sabia si dir-ho, però com tu ja ho has dit, jo repetís. Jo no tinc cap problema a l'edat, jo crec que és l'evolució humana. Al final, tots tindrem arrugues, tots ens farem vells, o ens cuidaran, o Déu dirà on estem, però jo crec que n'hi ha que disfrutar del camí i jo estic fent-ho i per això és el que a mi m'agrada, no? Dèiem, 28 anys, Ivan, però tu ja des dels 8 ja dius que apuntaves maneres en el món de la música, però a tu ja el ve la tradició relacionada amb l'espectacle, el ve ja de família, veritat? Sí, perquè a veure, mon tio ja era cantant i músic, i després tinc un altre tio que sempre anava a la furgoneta en els músics, en l'orquestra, després mon pare també es va fer cantant, tots els meus cosins ja són músics professionals, són pianistes, toquen el saxo, la tuba, muntó d'instruments, i la meva família sempre està relacionada tant en el món de la música com en el món de l'esport, perquè el meu germà i el meu pare han sigut campions de triatlons, també mon pare ha sigut tricampió de la Comunitat Valenciana de ciclocross, que antigament es feia. O sigui, la meva família tant són músics com esportistes. Tu ho has tret tot, perquè compagines l'activitat esportiva amb la musical. La veritat que jo soc monitor de musculació, encara que no parega, i també dono classes d'activitats col·lectives en Madrid i jo és un món que m'agrada. I jo vaig començar en el món de l'esport perquè la música me va durar ahí, no? Perquè, clar, com les classes col·lectives, pues body pump, zumba, step, jo què sé, global training, gap, jo dono totes les classes en música. I és per això que a mi m'agrada el meu treball i ho puc compaginar. I tu també has dit que has estudiat comunicació audiovisual, és a dir, i també el teu treball musical ha estat relacionat amb els mitjans de comunicació creant alguna sintonia que altra, veritat? Sí, de fet, avui estic així en Gandia, me'n vaig a Forrage Records, que és de Salva, per a tu un saludo, que sé que mos estarà veient, i vaig a gravar diverses sintonies de ràdios i jingles, perquè me'ls encomanen, per Madrid, per Barcelona, la veritat que també es fa jo, es produeix jo, i la veritat que ens separar. I la sort que tinc, que quan jo faig comunicació audiovisual, jo també soc productor dels meus videoclips i sé el que vull, sé com ho vull, i d'això com mantem un poquet, entre el director i jo ens complementem. Vamos, que no deixes que ningú clave mà. Ho tens tan clar? A veure, jo sempre... Això és positiu. Sí, també te dic una cosa, que jo tot no ho sé, però sí que és de veres que si n'hi ha algun professional que me pot assessorar i me diu això va quedar millor, m'agrada moltes vegades estar en les mans dels professionals d'aquestes coses, no? Jo, per exemple, també col·labora amb mi la roba d'estilismes des d'Itàlia, que es diu Tutto Tempo, que està així en Espanya, me vestís en meus videoclips, també tinc col·laboracions, per exemple, Sandra Sanz, Peluqueria Imatge en Madrid, i molta gent de València també, que col·labora amb mi en els videoclips. Entonces, jo me deixo en mans dels professionals, perquè n'hi ha coses que una persona no ho sap i té que buscar consells, no? Sí. La veritat és que és un goig, no?, veure que gent professional de diferents àmbits aposta, no?, per una mateixa. És que els artistes, sobretot avui en dia, és màrqueting.
ja quasi més que veu, més que una imatge simple que qualsevol en el carrer la pot tindre, és marketing, és marketing, és puro marketing. És com diuen, no solo hay que ser bueno, sinó que hay que saber venderse. Això és de veres, i n'hi ha que saber vendre's. I jo suposo que en esa línia d'esta idea que acabem de comentar, ese salt a la capital de l'estat, a Madrid, era necessària, no?, per a avançar en el camí de la música. Quan va ser i com va ser ese moment? Tu vas pensar més de 4 vegades? A veure, jo com sempre dic, quan m'hi cago en dia, jo vaig començar a la Universitat de Gandia i vaig estar 3 mesos en turisme. 3 mesos, perquè jo no aguantava. I jo me recorde que n'hi havia un programa de televisió per així, per als mitjans de comunicació de Gandia, i jo, estudiant turisme, jo era reporter per a aquest programa de televisió que feia a la Universitat de Gandia. I jo vaig descobrir ahí que, ostres, el que a mi m'agrada és comunicar i és el món de la televisió i de la ràdio. I no m'ho vas pensar, me vas deixar la carrera, me vas traure el carnet de cotxe als 18 anys, i a l'any següent, als 19 anys, ja me'n vaig anar a Madrid. Vaig estar 5 anys a Madrid, estudiant comunicació visual, vaig tornar a València, me'n vaig anar a Anglaterra un any d'au pair, aprendre anglès, que més o menys pues, me defen parlant l'anglès perquè és molt important, encara que no m'agrada cantar en anglès, preferís que en castellà o en valencià, i després vaig fer un màster de comunicació visual. I farà cosa d'un any i mig, vaig tornar a Madrid, a ser monitor, me vaig traure els meus títols, i ja estic treballant allí en un gimnàs i compaginant-ho amb la música. Però el que dèiem, has d'estar en Madrid, que és un poc, diguem, la cuna per avançar, que s'obriguen portes. Des d'ací està un poc complicat. En València és més complicat. I tinc que dir que ací en València n'hi ha un poquet més d'enxufe que en Madrid. O sea, te ho tinc que dir, me sap mal perquè és la meva terra, però la veritat és esa. En Madrid, si destaques un poquet més, com que te donen l'oportunitat de veure't. Ací en València està tot més tancat i és difícil a voltes clavar-te en un mitjà de comunicació o que te facin un càsting, i allà a Madrid, quan hi ha més gent i n'hi ha més coses, pues, no és que siga més fàcil, però t'escolten un poquet més. Però t'agrada vindre de quan en quan així a la terreta? A veure, jo sempre ho dic, jo sóc valencià a mort, i com ja podeu veure, tinc un valencià més apitxat que la zona d'ací de Gandia i de la Safor, però jo sempre defenc la meva terra. A mi m'agrada la meva paella, la meva horchata, els meus fartons, m'agrada les falles, jo sóc molt valencià, i jo sempre ho dic, i jo defenc la meva terra, i quan faig una entrevista en Madrid, jo sempre dic que sóc d'Alcira i que sóc de València. Jo crec que la meva terra m'ho ha donat tot, i sobretot pues, m'ha vist créixer, no? Que és el més important. A més, l'etapa més difícil o fàcil, és la de quan eres un xiquet. Si no tens una bona infància, te repercutís tota la vida. I jo, gràcies a Déu, he tingut molt bona infància i els meus pares m'han apoyat en tot el que heu volgut fer, que no tots tenen aquesta sort, i jo l'he tingut. Ivan, és un plaer parlar amb tu, però anem a fer un paronet, perquè és un plaer parlar, però també escoltar la teva música. Anem a veure el videoclip del single Te Deseo. Tú y yo sentimos el calor, los dos vamos al son de una misma intuición. No pierdas el control, sigamos la pasión, un hechizo de amor y esa será tu rendición. Ven que yo te atraparé, ven que te seduciré, y un amarre yo te haré porque en tu cama yo estaré. Ven que yo te atraparé, ven que te seduciré, y un amarre yo te haré porque en tu cama yo estaré. Eres como un diamante, frío y distante. Vivo cada momento, yo brillo como el sol. Te deseo, te deseo, te concedo 3 deseos. Uno es mío, 2 el tuyo, 3 yo dueño de este juego. Te deseo, te deseo, te concedo 3 deseos. Uno es mío, 2 el tuyo, 3 yo dueño.
ilusión, otro chico de amor, tú te derrites como yo. Ven que yo te atraparé, ven que te seduciré, y un amarre yo te haré, porque en tu cama yo estaré. Ven que yo te atraparé, ven que te seduciré, y un amarre yo te haré, porque en tu cama yo estaré. Eres como un diamante, frío y distante. Vivo cada momento, yo brillo como el sol. Te deseo, te deseo, te concedo tres deseos. Uno es mío, dos es tuyo, tres yo dueño de este juego. Te deseo, te deseo, te concedo tres deseos. Uno es mío, dos es tuyo, tres yo dueño de este juego. Iván, te deseo que ens comentes de com està la gravació d'este videoclip. Pues esta gravació es va gravar en un poble abandonat de la Comunitat de Madrid. Tinc que agrair a l'actriu Lola Romero, que me va vindre des de Barcelona. Tinc que agrair també a un peluquer, ai, que ja no me recordo com es diu, ah, Jesús Chacón, de Torrent, Carlos Ponce, el estilista, que és de València. Me vingueren de València, de Barcelona, de Guadalajara, de Madrid, tots al videoclip. Agrair a Tutotempo, a tota la gent que va col·laborar en mi en el meu primer videoclip d'esta etapa del meu tercer disc de Deseo. I la veritat que per a mi va ser molt guai, i que ja ho heu vist, bon estilisme, bon ballarí, bona música, i això és Iván Zayas, no? Les coses ben fetes. Ben fetes i ben clares. Perfecte. Pues molt bé, gràcies Iván Zayas per vindre així al magasí de Telesafor a presentar-nos aquest treball. L'últim treball d'Iván Zayas, Te Deseo, un jove valencià que està pues, fent-se camí en el món de la música des de Madrid. Allà se n'ha anat a apuntar alt i la veritat és que queda molt per fer, veritat? Molt, i per aprendre i per donar guerra. Iván Zayas, un plaer, moltes gràcies. Que el 2019 porte moltes coses bones al voltant d'aquest treball, Te Deseo, i un plaer que hagis estat així al magasin de Telesafor. Moltíssimes gràcies i que tinga un any ple de salut i d'amor. Perfecte. Gràcies, fins una pròxima. Adeu. Posem ja el punt final, altres de magasin a Telesafor, gràcies per acompanyar-nos. Esta és la proposta que es volíem fer avui, una proposta musical de la mà d'este jove valencià Iván Zayas, que treballa de valent per a fer-se el lloc que es mereix en el món de la música. I de moment està aconseguint-ho pas rere pas. Posem el punt final, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, al magasin de Telesafor.